Nosaltres, al nostre grup de recerca, fem recerca per millorar l'esperança de vida amb qualitat de vida pels malalts que tenen malalties cardiovasculars. Com tots sabeu, les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort a nivell global a tot el món. A Catalunya, en concret, en dones, la primera causa de mort, sent la segona amb homes. Per tant, crec que cal una recerca a tots els nivells, diagnòstic, preventiu, regeneratiu i també terapèutic. El nostre grup de recerca té una vocació dual. Fem estudis translacionals amb models animals de cardiopatia isquèmica i també, a més, fem estudis clínics per valorar els resultats de diferents terapèutiques, ja siguin dispositius o medicació. Les nostres línies d'investigació se centren en les teràpies de regeneració miocàrdica, models animals que fem de models porcins infragut de miocardi, per mirar diferents tipus de tractament per regenerar el miocardi dels cors dels pacients, en aquest cas, o dels porcs, que tenen un infart agut de miocardi. I després també avaluem diferents tipus de dispositius que s'utilitzen per al tractament de les malalties cardiovasculars més prevalents, ja sigui en el context de la cardiopatia isquèmica com de les cardiopaties valvulars o insuficiència cardíaca. Dins del nostre grup de recerca tenim diferents professionals de tots els àmbits, des de biòlegs, veterinaris, cardiòlegs intervencionistes, cardiòlegs que es dediquen més a imatge, i amb aquest ventall, i també cirurgians cardíacs. Amb aquests diferents tipus de persones que treballen dintre del grup de recerca podem fer tots els estudis clínics i estudis d'investigació que calen per millorar les malalties cardiovasculars.